Bona nit, amics. Aquest és el quart càsting d'aquest World Fashion Faces 2009. Avui som a Castellserà i tot i que la veu encara no m'acompanya i l'aigua sí, nosaltres som valents i comencem aquest càsting. 30 joves participen avui en el que segurament és el càsting més petit, però més petit ho dic, per número d'habitants a Castellserà, 1.100 pràcticament, i passem la trentena de participants. Per tant, això és un èxit. Moltíssim públic que ens acompanya avui. No us perdeu les imatges, perquè aquí comença el càsting. And after he's been hooked, I'll play the one that's on his heart. Endavant, Tània Parra. Hola, em dic Tània Parra, tinc 15 anys, sóc de Castellserà i em presento per passar-m'ho bé un rato. Doncs quan vulguis, Tània, endavant. Em dic Alba Pérez, tinc 17 anys, vinc de la Fuliola i em presento perquè crec que és una oportunitat que no pot deixar escapar ningú. Quan vulguis, Alba. She's moving like a rockstar, moving as a pornstar. Dale, go, you don't stop, ya no te paro. Elena, tinc 15 anys, soc de Barcelona i he vingut per provar sort. Elena, no marxis. Bé. Què vol dir que ets de Barcelona? Què fas a Castellserà? Pues he vingut a passar l'estiu. Has vingut a passar l'estiu. Bona nit, em dic Gerard Joanola, és el tercer any que m'hi presento. I he vingut aquí perquè m'agrada desfilar i m'agradaria ser finalista de World Fashion Faces. Quan vulguis. Hola, em dic Mariona Massons, tinc 15 anys, sóc de la Fuliola i em presento per passar l'estona i per apoyar el poble de Castellserà. Molt bé, endavant! Necessito un ritmo caliente. Hola, em dic Anna, soc de Castellserà i tinc 16 anys i em presento per viure en una nova experiència. Anna, ets estudiant? Sí. I què estudies? Sala, tinc 17 anys, soc d'aquí Castellserà i em presento aquí per passar una bona estona i per fer poble.
Molt bé, quan vulguis. Hola, em dic Aina Batlle, soc de Linyola i em presento per una aposta i perquè cada any deia que m'hi volia presentar i aquest any pot ser la meva. Quina és l'aposta? No es pot dir. Com que no es pot dir? Tu no saps que el que no es pot dir és això dalt al micròfon. Esther Brescó, tinc 15 anys i sóc de Barcelona i vinc per passar-m'ho bé i provar coses noves. I tu també estàs aquí de vacances? Sí. Sí? Sí. I com t'has assabentat del càsting? Doncs perquè per cartells que hi havien penjat per tot arreu. I has dit vaig a provar a veure què passa. Vale. Amb qui has vingut? Laura Vergés, tinc 14 anys, sóc de Castellserà i vinc per passar una bona estona i per provar una bona experiència. Quan vulguis. A veure aquesta gent de Castellserà. Hola, molt bona nit. Em dic Eduard Pavel, tinc 17 anys i estic aquí perquè m'agrada molt aquest món de la moda i ja està. I ja està, ho tens clar. Clar. On vas, on vas, on vas? Bona nit, em dic Elena Huguet i he vingut aquí perquè fa 2 anys amb una amiga, que ara vindrà, vam fer una aposta perquè des de sempre ens ha agradat això de la moda i tot això, i per passar la segona, no? Espera, espera, espera. I quina és l'aposta? Que volíeu venir? Sí, perquè ho veiem per la tele i tot i ens va agradar i vam dir, pues, bueno, anirem quan tinguem l'edat, no? Molt bé, quan vulguis. Bona nit, em dic Mercè Mateos, sóc de Golmés, tinc 14 anys i he vingut aquí per viure una nova experiència i a provar sort. Escolta, Mercè, què us donen a Golmés? Perquè amb 14 anys, déu-n'hi-do l'alçada. Ja, ja. Solo picará en la cama, la mujer latina llama, Dominica, Talavana, Costa Rica, Venezuela, Panameña y México. 113, Miquel Martínez. Hola, em dic Miquel Martínez, tinc 19 anys, sóc d'aquí Castellserà i em presento per a veure si hi ha sort. Hòstia, ara he agafat jo el micro perquè tinc una enveja. És impressionant això, eh? Ets el tio més famós de Castellserà o algo o què? No, no. Hola, bona nit. Em dic Jordi Mensa, sóc de Barcelona i vinc aquí a fer ambient al poble Castellserà. Quan vulguis. Una mujer que me quiera, que me trate a su manera, de palabra sincera, que me dé la vida entera, María. Hola, bona nit, em dic Miruna, tinc 16 anys i sóc de Mollerussa. He vingut aquí per conèixer molta gent i per viure de prop els nervis d'un càsting de moda. Quan vulguis. María, María, que yo no sé cómo.